Fins a l'era pre-Covid, les persones amb risc d'exclusió social que necessitaven aliments tenien a la seva disposició la xarxa de gestió alimentària que permetia donar cobertura a través dels 16 punts de recollida distribuïts entre supermercats i empreses de la ciutat. Al mes d'abril, i després de les conseqüències econòmiques de la pandèmia, la xarxa va col·lapsar i l'Ajuntament va haver de fer-se càrrec de la situació. A dia d'avui, l'atenció de la xarxa supera les 900 famílies ateses i les del consistori 650, unes xifres a les quals encara caldria sumar-hi més usuaris que no han quedat registrats. Hi ha persones que han anat a la xarxa habitual, perquè ja hi havien anat i ja els coneixien d'abans, o pel que sigui, i se'ls hi ha donat també l'hort a la xarxa habitual. O sigui, hi ha més persones de les que estan registrades. Hem d'entendre que estem en un moment d'emergència i, per tant, les entitats, la prioritat, i ha de ser així, és atendre les persones. Per tant, s'ha atès més persones que les que s'han registrat en aquesta línia. I aquestes són només algunes de les moltes dades que ha donat avui el consistori en matèria alimentària. El menjador social, per exemple, s'ha superat els 200 menús diaris i, en paral·lel, cal tenir en compte la targeta moneder dispensada per la Generalitat i a la qual ara se n'assumarà una de municipal per a aquelles famílies que s'hagin quedat literalment sense res. L'Ajuntament també ha adreçat atenció telefònica a més de 27.000 persones de més de 65 anys i a tot plegat també cal sumar-hi escenaris de violència masclista i també d'altres tipus en l'àmbit de la llar. Segons Vilella, s'han fet més de 700 atencions telefòniques d'aquest tipus, buscant precisament els casos que han pogut quedar amagats per culpa del confinament. En els primers dies o les primeres setmanes de confinament hi va haver poques denúncies de situacions de violència i nosaltres des de Serveis Socials estàvem altament preocupats perquè pensàvem no és segur que això vulgui dir que no hi hagi situacions de violència, sinó que és probable que la situació de confinament impedeixi a les persones víctimes de violència accedir a demanar ajuda. I, per tant, per això doncs, també vam intensificar molt les trucades a les persones que nosaltres coneixíem. Vilella dona les gràcies a les entitats socials que han ajudat a vehicular moltes de les mesures endegades des de l'Ajuntament.